Bages i que ha cremat al llarg de tota la nit més de 200 hectàrees de bosc. Una important dotació de bombers continua, però, controlant la zona afectada de manera preventiva. Durant tota la nit, la gent de Calders ha pogut veure com continuaven cremant els camps i boscos que envolten la població i que aquest matí han aparegut totalment calcinats. A primera hora del matí el foc ha quedat apagat, però una vintena de vehicles de bombers que han rellevat les dotacions que havien treballat durant la nit continuen a la zona per remullar el terreny i evitar que el foc es revifi. Aquest matí, des de l'Ajuntament de Calders, ha seguit la coordinació de tots els efectius, bombers, agents forestals i desenes de voluntaris. Ahir el foc va arribar a tenir 5 focus i en alguns moments va envoltar de manera perillosa la població de Calders. A la tarda, les flames van travessar la carretera nacional 141, que uneix Manresa i Vic i que va estar tallada durant una estona. A més, en alguns punts el foc va arribar fins al costat d'algunes granges i masies habitades i, tot i que no s'hi va costar gaire per previsió, es va desallotjar la casa de colònies de la Ruca, on hi havia uns 60 nens que han passat la nit a la població veïna de Moià. Tot i que encara no hi ha un balanç definitiu, es creu que poden haver cremat entre 200 i 300 hectàrees de bosc i matolls.